Condis t'ofereix la pilota a l'olla. Fermi Puigmó, bon dia. Què tal? Tu has quedat sorprès també amb això de la gallineta de flor d'Ametller, eh? Exacte. Ai, això no havia sentit mai. També es diu la periquita. La periquita. O la quica. Però després, un barcelonista com jo, fer una periquita rostida es malinterpretaria. Fa lleig. Fa lleig. Però el nom, no el nom, evidentment, és la gallineta de flor d'Ametller. Sí. I com tu no n'has sentit a parlar mai, jo feia uns anys que tampoc, i a més és molt difícil de trobar, de manera que hi ha en aquests moments força granges ja a Catalunya, perquè és una raça autòctona catalana, que l'han recuperada, perquè estava molt perduda, aquesta gallina. És magnífica, i jo he tingut la sort de menjar-ne. Em podeu encarregar segurament en alguna polleria, alguna botiga de Viram, doncs us la buscaran. En qualsevol cas, es tracta d'una gallina nana, és una gallina que com a molt pesa 700, 800 grams, sencera viva, saps què vull dir? Sí. Per tant, és una gallineta per a dues persones, però a l'inrevés de l'idea que sempre es té d'una gallina, que sobretot les gallines velles, que pel caldo, fan bon caldo, però són dures, són estupenques, aquesta és una gallineta molt tendra, molt bona, extraordinària. En qualsevol cas, si no la trobeu, podeu trobar la mateixa recepta, que és tan elemental i tan senzilla com tot el que fem per la pilota a l'olla, doncs la podeu substituir, a vegades, per exemple, per una bona guatlla. Ojo, no aquelles guatlletes tan petites que són les carbats, no, allò no, una guatlla maca, una guatlla, doncs, perfecta, és una recepta per poder fer també amb això, És molt senzill. A veure, com es fa això? Tu necessites una cocota, una cocota d'aquelles ovalades, si teniu una casa d'aquestes de ferro colat que duren per tota la vida millor, un raig d'oli, agafaríem la gallineta aquesta, doncs els dos pits i les dues coixetes salpebrades, les poses amb aquesta mica d'oli a dins, tot en fred, ho enrosseixes una miqueta, a foc una mica així alegre, i aleshores hi tires un tomacó d'aquells petits de sucar, una ceba mitjaneta pelada però sencera, una cabeça d'ells, una branca de farigola i ambiente, que comencin allà. I aleshores un bon raig d'un vi ranci o d'un vi d'aquells de bater o de Gandesa, d'aquells vins dorats. Un bon raig. Fregues al fondo, baixes el foc, un didalet d'aigua, tapes i que vagi estufant durant 3/4 d'hora, màxim, mitja hora, 3/4. Queda tendra, boníssima. Si feu, per això dic, l'equivalència, no seria en aquest cas amb un pollastre, l'equivalència seria amb una guatlla grossa. Gallineta de flor d'Ametller, si en trobeu, meravellosa, extraordinària. I ja està, deixa-la allà. És un rostit humit, que en diem. Un rostit a la cassola, no es posa al forn, es posen allà a la cassola, el vapor va fent, els gustos hi són, i està extraordinària. Gallineta de flor d'Ametller, recordeu-ho. La gallineta de flor d'Ametller. Veus? Cada dia aprenent una cosa nova amb el Fermito, a banda de cuinar.